us portaré... Jo? Us portaré jo? Sí. Ah, vale. Clar, aquest any et toca a tu. Va, Ara us portaré a esquiar per tot Baqueira! Ets la millor! És l'hora d'anar a fer unes ostres al Moet Xandó. Oh! Oh! Yeah! Fa calor i la cosa... No saps què és allò de l'indi tonto? No. És aquest joc que no et polla al mig i està un parant i va ser l'indi tonto i tu has d'estar amagat. Vamos, Rome! Arut! Primer pla normalment aquí amb el moc penjant. Moc penjant. Bona salvada, petit! Ep! Estàs gravat, no? Sí. Campana, petit. Esa! Basquet! Patiment, un hàbit. Sí, arribem, no? See you next year. 2024 Go!